Com passen els anys... Hola, sóc el Samparra. També me recuerden dels vlogs de Samparra de fa 8 anys o així. Pues m'ha vingut al cap una idea boníssima. Bueno, una història boníssima que em va passar fa no sé quan. Fa poc, fa uns anys. És bastant curiosa perquè... I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city looking for a bigger crown. So I played my... Bueno, el que es deia que... Pues vam anar a la sala de ball. Diem la sala de ball. O la capsa. Direm a la capsa. Vaig anar a la capsa, en francès. I allí és on es juntem per ballar la gent jove quan sortim de festa. Una enyorança. Bueno, i allí, doncs no sé, i vaig anar sol, perquè ja els col·legues havien marxat i vaig dir, doncs vaig anar una volta. I vaig anar allí, abans de marxar a casa, no hi havia gaire gent. I allò que trobo una noia, i jo estava ballant a saco aquell dia, no sé, em va donar per no sé, és que estava ficant música molt xula. Allà fiquem música xula, perquè és una sala de festes on fiquem música, perquè hi ha una altra sala de festes que només fiquen reggaeton i per variar fiquen electrolatino. Saps? Tenir una mica... Bueno, i està guai perquè allí estava ballant a saco, no sé, estava a tope, estava content aquell dia. Vaig sortir a celebrar-ho, que per a què són les festes, no? Per sortir a celebrar. I res, era una neta també estava per allí, es va ficar a ballar, i estàvem els ballant per allí, saps, con la música. No era música de ballar en parella, era música de ballar a tope, però estàvem allí. Hi havia una zona que semblava que només estiguéssim ella i jo. I no sé, vam començar a xerrar i vam... I aquí està, és que ens vam començar a xerrar i ens vam començar a portar superbé, superràpid, i després vam ficar cançons més de ballar en parella, vam ficar cançons de ballar, i molt guai, molt bé, bueno, i bueno, ja eren les 5, no havíem de marxar, ja havíem de fer altra cosa, no sé. No sé què vam anar a fer, però bueno, no sé què tenia que ensenyar-me al seu pis, no sé, més sembla que vam anar al seu pis, però no sé. I bueno, ja vam passar la nit allí. I molt bé, tu, molt guai. Vull dir, perquè tenia a l'habitació coses xules, tenia una Death Note, tenia algunes figures d'estes dels Funkos, com se diu, Funkos, bueno, saps? I estava guai, bueno, i el que m'ha fet allí, no me'n recordo fa tant. Però bueno, és igual, van passar coses. No sé, collons, si pica el títol, que fa el que ho diga, doncs ho diga, no? I res, vam anar... Bueno, i ja vam dormir a casa seva aquella mateixa nit, i el dia següent, no sé, ens vam ficar a fer algun plan. I com que era divendres, doncs no sé, vam fer plans, vaig anar a la seva classe, vaig anar a la uni, vaig anar a la seva classe, em vaig sentar allí, i coneixia el profe de l'institut i estava en classe a la uni. I li vaig dir, hosti, mira, doncs he vingut a veure per veure què tal era l'assignatura i tal, no sé, però casualitat total. I res, me fico a veure una mica la classe, un rotllo, hi havia algú que coneixia, hi havia gent que em coneixia que diu, què fas aquí? Jo, mira, m'interessa la matèria que dona, que era un rotllo, era algo de periodisme i el tio es ficava allí llegint el diari, doncs mira, esta part feia això, feia així, i passava de pàgina. Què dius, què fas, home, què fas? Bueno, doncs tu, el tio anava cobrant, perquè a la uni, profe de uni. Bueno, pues el tio profe de uni cobra una pasta, que és el que es diga, no? I estàvem allí a la seva uni, molt bé, molt guai. Bueno, res, ens vam ficar tot el dia a fer coses, com que era divendres, i després a la nit també vam dormir els dos allí, al seu pis, i dissabte també, perquè clar, perquè se'n coneixen dijous. Dijous hi ha ciutats que se surt de festa, i a la que estàvem, doncs vam sortir de festa. Vam conèixer dijous, i dissabte, i fins al diumenge, vull dir, sense conèixer-nos, vam passar de no conèixer-nos a estar cada dia els dos allí, i tot perquè resulta que van a aquella sala que fiquem més música rock i tal, perquè no sé per què, però va ser l'excepció, perquè aquella tia era RPP de la discoteca famosa, saps? De la que només fiquen electrolatino i reggaeton. I va venir aquell dia allí, no sé per què, com va acabar allí, però mira, de puta mare. I ens vam fer ben col·legues i mira... Vam estar aquest període que quasi bé que és com si sortíssim, perquè vam estar 4 dies a full. Vull dir, quedant tots els dies fent coses. I després no sé què va passar, que ja no se'n veurem més. Ah, ja me'n recordo, és que, resulta que aquesta noia va estar a saco
a saco de... Buah, és que quina hora, és que ara ho entenc, és que no sé com són a vosaltres, però resulta que aquell mes, el primer mes que estava fent la carrera i sortint a saco i tal, i follant amb penya i tal. Fins aquí què passa? Passa algo? Bueno, vale. Pues resulta que aquell mes s'havia follat, pues, no sé, a 4 o 5 tios, i jo això, pues, no tinc opinió amb això, jo. No soc una persona polèmica ni busco el conflicte. Però realment el que passa és que mira que és bèstia que... no sé com, jo també, volent anar... Saps, la curiositat mata el gato, pues en aquest cas, quasi, perquè vaig preguntar qui eren, si eren de per aquí, i no tenia que haver preguntat. Pues un dia li vaig preguntar, obertament, clarament, sincerament, perquè és que en 4 dies havia tingut ja una relació superbona, vull dir, bastant guai. Bueno, res, que preguntant, resulta que me diu que s'havia fet amb un amic meu que la tenia era com el pimp, que la tenia com a controlada, quasi, perquè li feia de jefe, d'una manera que la tia feia quartos. Però bueno, què més dona això? Resulta que un altre que s'havia fet era un del meu poble i diu, pues te sembles un munt? Bueno, ara potser no, perquè clar, tinc una mica un pèl diferent, una aparença distintiva. Bueno, res, que m'ha semblat amb un dels que s'havia fet, I busco aquest tio, i curiosament el coneixia, i no trobava que m'hi semblava tant. I un d'aquells dies, després d'estar amb ella, bueno, un cop vaig saber això, doncs, no ho sé, no sé com diu tu, que si no... Bueno, ja m'enteneu, no? Pues ja està, pues ja m'enteneu. S'ha d'explicar, tu. Res, que, bueno, al cap d'uns dies, parlant amb la padrina, me va dir que aquest del poble resulta que eren cosins. I realment em sembla una mica, però és que no ho he set mai. I a rael d'això, a rael de follar, va acabar anant dins la família. És que mira, Bueno, ja em vaig a dinar perquè me prepararé els xoquis. I ja està, ja dinar. És quines coses, no? És que com més te mous, més te coneixes i més te coneixes a tu mateix, al final. Al final et coneixes a tu, sí, a tu. A tu, vale? Així que molt bé, quan es pugui, vale? Ara visita. I renta les mans i fica la màscara i tal, i bueno, i compartiu uns bons hàbits, vale? I d'aquí poc un altre vídeo. Bueno, me vaig a dinar perquè me prepararé els xoquis. Bueno, i ja me vaig a dinar perquè me prepararé uns xoquis i ja està, ja m'he dinat. Vale? Ens veiem al següent vídeo perquè ara penjaré ratxa de vídeos, vale? Vinga, ens veiem, xau.